reunió del 5è Fòrum Intermunicipal de Camp de Túria dedicat a la protecció del menor. La reunió s'ha celebrat a l'Eliana, al Centre Sociocultural. L'alcalde d'esta localitat, com a anfitrió, ha volgut agrair als pobles que participen per poder actualitzar i compartir informació en una política que afecta a tants aspectes. Tot el que implica protocols, procediments i polítiques públiques per tal de protegir el menor. Qualsevol cosa que fem els ajuntaments, qualsevol cosa que faig l'administració, sempre serà insuficient. El menor, un poble, una ciutat, es deu de caracteritzar precisament els sectors més vulnerables, que són en aquest cas els xiquets, en una àmplia i correcta protecció. L'alcaldessa de la Pobla, com a presidenta de la Mancomunitat, destacava la importància d'esta trobada, sobretot perquè són competències que s'exercixen des dels pobles i l'administració comarcal. En aquest sentit, ha hagut un canvi de legislació. Ha hagut un canvi de legislació important que ve que és necessari que tots els tècnics coneguin perquè afecta molt directament els menors, sobretot en el temes d'implicació, en quan tenen algun problema, que tenen que ser trets de la casa de la unitat familiar i tenen que ser portats a residències o a algun altre lloc. Entonces, seguint la línia que portava la Mancomunitat de fer aquestes trobades, en esta se centra especialment en el canvi de legislació. I explicar el canvi legislatiu és el que ha fet la cap de secció del menor de la Conselleria de Justícia i Benestar Social. Tant les competències que afecten a municipis com els casos reals que es produeixen i quina resposta cal donar-los. Explicar quines són les competències de les entitats locals en la matèria de protecció de menors que competeix igualment a l'entitat local en l'àmbit del risc i a l'entitat autonòmica en l'àmbit de la desprotecció i el desamparament de menors. El que ha hagut és una redefinició de l'objecte d'atenció dels serveis socials especialitzats i per això volíem parlar amb la gent dels equips i redefinir quina és l'actuació a partir d'ara. A Camp de Túria es gestionaren durant l'any passat 238 casos de xiquets tutelats. L'alcaldessa de la Pobla s'ha felicitat el resultat del treball que fan els diferents municipis. En l'últim any hem tingut 238 casos de menors que han hagut d'estar tutelats i creguem, estem orgullosos del servici perquè al final podem permetir-se, gràcies a que els ajuntaments aporten aquesta quantitat de diners, podem seguir prestant aquest servici que al final ajuda que aquesta gent més xicoteta puga, per lo menos treballar en ells uns objectius de que al final en la vida adulta puguen integrar-se en la vida laboral, en la vida social i puguen ser uno més. La Mancomunitat organitza esta trobada que cada any busca millorar les actuacions de l'administració en aquest sentit. A la reunió assisteixen alcaldes, regidors de benestar social i tècnics de la matèria de cada poble. Es tracta de coordinar les actuacions que es fan a cadascun d'ells.